Un any més, l'Alcúdia celebra una nova edició dels Premis Abril de Literatura Infantil i Juvenil, un acte amb el qual es pretén que l'alumnat, tant infantil com juvenil, s'endinse en el món de la literatura, deixant volar la seva imaginació i creant les seues noves i pròpies històries. Ens hem donat cita esta vesprada a la nostra Casa de la Cultura per celebrar la Festa de la Literatura Infantil i Juvenil que any rere any, des de fa 10 anys, té lloc al nostre poble. Una cita que anima els alumnes dels 4 col·legis de l'Alcúdia i de l'Institut de Secundària Els Cèvols a endinsar-se en el món de la creativitat literària, escrivint i construint les seues pròpies històries. Uns premis en els que cada any augmenta la participació per part dels alumnes, estimulant els xiquets i xiquetes a enfrontar-se al paper en blanc i deixar volar la imaginació. Enguany han sigut més de 300 els treballs presentats i avui anem a conèixer els guanyadors de cadascuna de les 7 categories: infantil, primer, segon i tercer cicle de primària, primer i segon cicle d'ESO i batxillerat. Però abans d'això, anem a donar pas a la regidora d'Educació, Pilar Huertas, que ens dirigirà unes paraules. Bona vesprada, participants al certamen. Bona vesprada, mestres i jurats. Bona vesprada, famílies i públic en general. Abril ja està ací. Abril, primer mes de la primavera, és el primer mes de la primavera i és el temps en el que el poble, quan estava envoltat de tarongers, es perfumava amb eixa olor i aquest perfum que ells ens oferien. Ara el caqui no fa olor. Abril és el mes que, com els dies són més llargs, a la vesprada les places, els carrers i jardins se'ns omplin de xiquets i xiquetes que juguen i corren i ens fan més feliç el caminar als que ja no estem en edat, però gaudim d'aquest meravellós espectacle. Abril també és el mes en què l'Ajuntament convoca els Premis de Narrativa Infantil i Juvenil per l'alumnat de l'Alcúdia. Aquesta és la quarta vegada que participe com a regidora i he de dir-vos que és un dels actes més agradables en els que he de participar, ja que gaudeix de la vostra alegria al rebre els premis, però per damunt de tot, del plaer de llegir els vostres textos. Com tots els anys, vos felicite i vos dono les gràcies a tots i totes, guanyadors o no, pel fet de participar al concurs, al professorat, per la guia i l'assessorament que a les aules vos donen per elaborar els vostres treballs. Gràcies a les famílies per acompanyar i encoratjar els menuts i majors. I com no, moltíssimes gràcies als jurats que desinteressadament fan la difícil tasca de llegir-ho tot i valorar-ho. Els Premis Abril tenen la missió d'estimular la fantasia i creativitat de l'alumnat, però tenen un altre objectiu: expressar-nos en la nostra llengua i fer del valencià una llengua rica, viva i preciosa que tots hem d'estimar, protegir i fer cada dia més gran. L'any passat, treballs com Història d'un esquelet, La caixa dels records, El tresor dels avantpassats, Mai deixes de somiar, L'estima perduda, Tot passa com passa la vida, foren premiat entre d'altres, un total de 26 premis. Quins seran els d'enguany? Ja vos dic que seran més, perquè els més grans del poble, els xics i xiques de batxillerat, enguany han tingut una estoneta per oferir-nos els seus treballs. Moltes gràcies. Ara mateix eixirem de dubtes i coneixerem el nom dels guanyadors d'enguany. A mi, tan sols em resta donar-vos les gràcies per aquests 4 anys que he gaudit amb vosaltres. I ara és el moment de viure la Festa de les Lletres i recordeu que sempre, amb una lectura, un llibre, passareu una estona feliç. Moltes felicitats a tots i moltes gràcies.
És el torn ara d'Andreu Salom, alcalde de l'Alcúdia, qui també vol adreçar-se al públic i als futurs escriptors del nostre poble. Andreu. La capeta s'hi xerra, la que toca. Bona vesprada a tots i a totes i moltes gràcies per estar avui ací en la Casa de la Cultura, en la gala dels Premis Abril de 2019, que enguany celebra la seva 19a edició. Vull donar de bestreta l'enhorabona als guanyadors i guanyadores de totes les categories. I enhorabona també a tots els participants perquè, sincerament, pense que haver concursat en els Premis Abril és ja tot un mèrit. El fet d'haver dedicat un temps a pensar i a organitzar el vostre treball ja mereix el premi. A partir d'aquest punt, qui guanya o qui queda segon ja és qüestió de gustos. Per a l'alcalde, tots vosaltres sou guanyadors i guanyadores. Vull començar comentant-vos una cosa que tinc molt clara i que no em cansa de repetir. De fet, ho dic tots els anys, l'aposta de l'Alcúdia per l'educació. I quan parlem d'educació, jo personalment i el meu equip de govern a l'Ajuntament, tenim molt clar quin és el camí que volem enllestir. Un camí que és la clau del futur de l'Alcúdia. L'educació que siguem capaços d'oferir-vos, els recursos que posem al vostre abast, són la millor inversió, sense cap tipus de dubte. No cal passar llista sobre el que tenim ací a l'Alcúdia, però no cal oblidar les ajudes que des de l'Ajuntament venim donant als nostres xiquets i joves, entre d'altres, el motiu que ens ha reunit avui ací, els Premis Abril. Quan s'encetà el projecte dels Premis Abril, l'Ajuntament pretenia obrir una nova via que motivara els xiquets i els joves a escriure els seus propis textos. Els premis permeten que tot l'alumnat escolaritzat del nostre poble pugui deixar volar la imaginació i escriure les seues pròpies històries. Cada llibre que llegim, cada conte que escoltem de menuts, és una peça de construcció. A poc, a mesura que anem llegint, que anem coneixent aventures, que viatgem pel món dels llibres, anem acumulant peces que ens permeten elaborar els nostres propis mons. I en el moment en què decidim escriure és quan ens convertim en arquitectes que encaixen totes aquestes peces soltes i oferim els nostres castells, els nostres ponts i els nostres mons als altres. Escriure contes, poemes o novel·les és compartir, és mostrar els retalls de totes les coses que hem anat llegint i que hem sabut recompondre per tal de fer-les completament nostres. I no hi ha que tindre cap temor a l'hora d'escriure les nostres pròpies històries, perquè compartint-les les fem més interessants i els lectors marcaran el camí per escriure'n noves i millors. En qualsevol cas, la clau està en la lectura. Perquè els llibres es permeten veure món, viure aventures, viatjar a altres planetes i convertir-nos en qui sap què. Són una finestra a través de la qual escapem de la nostra habitació per anar enlloc sense limitacions. I aquesta experiència ens permet després conversar amb els amics i amigues i fins i tot escriure les nostres pròpies històries. Jo, des que era menut, com vosaltres, estic buscant una història perfecta. I la història que tinga tot allò que jo voldria, pot ser algun dia em toque escriure-la a mi. Així que ja sabeu, llegiu i busqueu en els planes dels llibres la història d'aventures, d'amor o d'amistat que més vos agrade. Però sapigueu que, quan la trobeu, encara hi haurà una altra que de segur vos agradarà més. I si algun dia voleu tindre la història perfecta, ja sabeu, pot ser vosaltres, tots vosaltres l'haureu de fer. Jo de moment, i com que no l'he trobat encara, he hagut de tirar mà dels poetes,
I què millor que el poema cançó de Lluís Llach, titulat Abril 74, i que, si em permeteu, vos vull llegir. Companys, si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc anar a estimar-la, que encara hi ha combat. Companys, si coneixeu el cau de la sirena, allà enmig de la mar jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles aquí tant estimat si guanyem el combat. Companys, senyoreu, les primaveres lliures, amb vosaltres vull anar, que per poder-les viure jo me n'he fet soldat. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles aquí tant estimat quan guanyem el combat. Espere que vos hagi agradat. I ja per acabar, i com que sé que esteu, que vos veig, nerviosos i nervioses per saber qui són els guanyadors, no vaig a fer-ho més llarg. Així que moltes gràcies per haver vingut i vos convide a tots a participar en properes edicions dels Premis Abril. Bona vesprada, bona lectura i molta sort. Sí, vos vaig a tornar a cridar, però va d'anir mica el primer, vale? Tenim aquesta vesprada un altre convidat molt especial que ja ens ha acompanyat en passades edicions dels Premis Abril i que és, pot ser, l'alcudià més famós de tot el País Valencià. Ha vingut a donar el toc musical que acabarà d'arrodonir esta gala tan especial. Donem la benvinguda a Dani Miquel. Bona vesprada! Guardons dels Premis Abril 2019 amb els més menuts de cada escola, l'alumnat infantil.
exhibició de Harry Potter ha aplegat a València més de 1.500 metres quadrats dedicats a gaudir de la màgia. Objectes, vestits, les criatures que apareixen, tot allò que apareix en les pel·lícules de Harry Potter es pot trobar així al Museu de les Arts i les Ciències a València, una exposició que ja han gaudit més de 5,5 milions de persones d'arreu del món i una exposició en la qual els visitants han de deixar volar la seva imaginació. Una exposició que abans d'inaugurar-se aquest 13 d'abril ja ha venut 60.000 entrades. Estamos muy contentos de albergar esta magnífica exposición. La Ciudad de Artes y las Ciencias y el Museo de Ciencias es, creo, un marco incomparable. Cuando nos comentaron la posibilidad de poder exhibir un producto Harry Potter, enseguida nos pusimos de acuerdo. Es un magnífico producto. Aún no hemos abierto la puerta y ya se han vendido más de 60.000 entradas y no se ha abierto la puerta. Els actors James i Oliver Phelps, que interpreten els bessons Weasley en les pel·lícules, i Natalia Tena, que interpreta a Nymphadora Tonks, han visitat l'exposició de València. Me divertí mucho volando en escoba. Hay un cuarto enorme verde y me hizo reír mucho que Harry Potter era una pelota de tenis. Nunca había tenido que usar la imaginación así. Y además estaba muy alta, era muy guay, había hombres tirándome un montón de viento, sentí que estaba volando. Hola, mucho gusto. No hablo español, translator. Well, it's quite funny that being able to come around with the exhibition, as James and I have, for so many years, that you meet the fans and you meet people who are seeing props. Yo destacaría un poco la nostalgia de ver que, bueno, yo he visto varias exposiciones a lo largo de los años y me llama mucho la atención que personas que vieron esas películas ya hace años, incluso ya están trayendo a sus hijos. Y eso es muy grato ver eso y el impacto que produce en la gente y que, por ejemplo, una barrita mágica signifique tanto para las personas que lo ven con tanta pasión. Para mí es algo, ver eso realmente me conmueve y es impactante y muy grato para mí. To see that connection, to me that's on par with anything we did when we were filming. It is a proper experience, so you're fully submerged in the. Es la idea de sumergirse en un mundo, ir descubriendo cosas que no esperas. Por ejemplo, en un momento dado, entre otras cosas, uno escucha la voz de Voldemort. Es una experiencia más que una ruta que hay que seguir. No hay un letrero. Hay que parar aquí a escuchar esto. Esto va a pasar. No, eso lo vas a descubrir tú. Muchas cosas no lo vais a esperar. Y también hay cosas, por ejemplo, olores del bosque, de la vegetación. Eso lo vais a descobrir vosotros solitos. No hi va haver ningú letrero. Fa un any, l'exposició rebia 462.000 visites a Madrid, la majoria provinents de la Comunitat Valenciana. És per això que els productors i organitzadors han decidit exposar l'exhibició a València. Hace un año cerramos la exposición en Madrid con un récord histórico de visitantes, con 462.000. Y la verdad es que nos dimos cuenta de que el mayor número de visitantes de fuera de la Comunidad de Madrid era de esta zona de aquí, de la Comunidad Valenciana. Y desde entonces nos pusimos en marcha a intentar conseguir convencer a los productores de que pudiésemos ir a esta ciudad tan significativa para la marca Harry Potter. Y finalmente, después de mucho trabajo, pues lo hemos conseguido. L'exhibició ha visitat altres països com Chicago, Boston, Amsterdam, Brussel·les i Tòquio. Com a novetat, l'exhibició de València té una secció dedicada a objectes, escenaris i vestits de la pel·lícula Animales Fantásticos, història creada també per J.K. Rowling.
L'Alcúdia va omplir els seus carrers de llibres amb la Fira del Llibre. Des de novel·les a contes, tallers de marcapàgines i molt més van predominar a la fira. Bueno, és la novena festa del llibre. És una forma de traure els llibres al carrer, d'apropar-los a la gent. És una manera de que puguem compartir aficions, compartir autors, veure si tocar els llibres, que és molt important. Però a mi m'agrada aquesta festa especialment perquè té aquesta doble vessant cultural, literària, però també solidària. Perquè en paral·lel a la festa del llibre es celebra la Marató de Donació de Sang, que organitza l'associació, la Junta Local contra el Càncer de l'Alcúdia. I a cada donant que va i dona sang se li entrega un val per import de 15 euros per a comprar llibres així en la festa del llibre. D'aquesta manera, aquesta doble vessant solidària i cultural o literària jo crec que és perfecta. Però no podem oblidar-nos de l'aportació important que fan les AMPES dels col·legis públics i de l'Institut i també de Sant Andreu, així fent organitzant uns tallers, xocs per als xiquets i per a tot el que ens apropem. I també el principal ha sigut que la música ho ha harmonitzat tot, perquè ha iniciat la festa este matí sobre el voltant de les 11 en un passacarrer organitzat i amenitzat per la Colla La Rosca i els xiquets i xiquetes de l'escola de Tabal i Dolçaina. Jo avui ho consideraria que és un dia, a més fa un dia esplendorós de primavera, perfecte, un dia gran, de festa gran en Alcúdia. No res, ja, és que m'has contat ja tot. L'objectiu principal, quin creus que és, a part de fomentar la lectura? Pues que la gent digui al carrer, fomentar la lectura, que la gent digui al carrer, que puguem compartir aficions i sobretot que és compartir aficions i solidaritat. Jo crec que és eixa doble vessant d'aficions a la literatura, al llibre i la solidaritat donant sang, jo crec que és la combinació perfecta. Té molt bon acolliment, veritat, aquestes fires. Molt bona, perquè és que durant tot el dia, a poc a poc la gent va animant-se, a mesura que va arribant el migdia la gent va vinguent més, el lloc és perfecte, és ideal, i l'acollida ja són 9 anys, la gent ja ho té com un referent sempre ara en abril, al voltant de Sant Jordi, que és el 23, jo crec que és un dia ja tradicional, de que la gent ja sap que ara toca la festa del llibre, ho espera, ve, ho visita, passeja, pren el sol, i qui pot, dona sang, llavors és perfecte. A la fira va participar també l'Associació en contra del càncer. Mitjançant una donació de sang, s'aconseguia un xec per un llibre de la fira. En l'Alcúdia avui el que estem fent és una marató de sang per a replegar quan més quantitat millor per a poder ajudar a les persones que estan malaltes d'una cosa o d'una altra, de lo que siga, vamos. Més ens dediquem al càncer, però si hi ha alguna altra malaltia que ho necessita, pues, igualment també els ajudem. Sempre, tots els anys, té molt bon acolliment. Nosaltres ens esforcem molt, fem molta propaganda, l'Ajuntament ens ajuda moltíssim, la Caixa Rural també, però la veritat és que tenim un grup de gent, som un grup de gent que treballem i col·laborem moltíssim, es duguem superbé i el que ens manen a l'hora que ens diguen sempre estem a punt. La finalitat de la Fira del Llibre ha estat clara. Pues esta és la novena Fira del Llibre. Evidentment, abril és un mes molt vinculat a la literatura i així en Alcúdia ho fem a la nostra manera, col·laboren totes les AMPES, col·laboren les llibreries locals i d'alguna manera, això ho ajuntem a la donació de sang i donem uns vals de 15 euros a la gent que dona sang per a que pugui també agarrar el llibre que més li agrade. Si el llibre val 20 euros, doncs fiquem 5 euros i ja està. És el novè any que ho fem i estem molt contents. Per l'esperar n'hi ha concerts, ho fem així en el centre del poble, en el patinatge, i és un acte que la gent del poble estima i aquell de fora que vol vindre pues, també pot acostar-se a veure-ho. Hi ha alguna novetat enguany? Bueno, bàsicament que cada volta tenim més publicació pròpia de l'Ajuntament, de gent, en aquest cas hi ha una col·lecció que es diu Gent Major, que són quatre persones del poble que parlen des de records, hasta com era el dia de Pasqua o qüestions de com s'anava abans de paella o versos, i es tenim així ara mateix assignant llibres i això és una cosa que també crec que la gent agraeix molt. L'objectiu? L'objectiu, per suposat, fomentar la lectura des dels xicotets als més majors que llisguen i que tornen a llegir. Pues dir que com tots els anys les AMPES de les escoles i de l'institut s'impliquen en la Fira del Llibre i aleshores fan uns talleres per a que els xiquets pues, vinguin
i facin alguna coseta, doncs punts de lectura o algun tipus d'objecte que les puga fer més o menys gràcia. I bueno, doncs això dona també ambient, dona visita i els xiquets s'arrimen, les famílies també, se compren llibres i tot siga per l'objectiu final d'això, que és fomentar la lectura, aconseguir que cada dia la població, i en aquest cas els xiquets per la meva part, pues lliguen més i tinguin varietat i vegin el que poden triar, que és molt. Al estar totes les botigues del poble, pues, veuen que n'hi ha molta varietat de coses per poder triar. Els que toquen en la dolçaina i en el tabal pues, tenen uns vals i entonces, pues, això anima un poquet l'activitat. I molt bé. A la fira no faltaren tampoc els escriptors alcudians que l'Ajuntament els ha publicat un llibre. Pues primer, Payasades, que és la història dels tres pallassos, Son i Batiferri. Després vaig escriure versos de poble i dedicatòries, un llibre de poemes, després Nostàlgies alcudianes i l'últim, Memòries d'un aprenent de poeta. El meu llibre se basa especialment en costums i tradicions que van perdent-se. Me vaig inspirar en el llibre de Bernat Capó i conta totes les coses de records de coses que avui no es fan com es feien, per lo menos en la meva joventut. El meu llibre són històries de Montortal, on sóc alcalde a molta honra. I vos diré lo que és Montortal. Montortal és un poble antic amb les parets molt derrocades. Es pensaven que era Madrid i era un niu de caullaes. I això m'ha paregut una meravella, perquè són persones, per lo menos algunes, que no han tingut més estudi i massa preparació, i això ens ha donat una miqueta d'alegria, perquè veure un llibre d'una persona que no té massa escritura feta i porta més de 20 anys escrivint i amagant-ho en un caixó, pues el donar-li la miqueta de vida, per mi és una satisfacció molt gran. A mi me pareix una idea fenòmeno. Estic molt contenta. Una fira que se celebra des de fa 9 anys i continua acollint a molts lectors i amants dels llibres.